el meu pare i la meva mare ens van dibuixar unes rodones per això de plata. Nosaltres ho vam retallar, després la meva mare ho va embolicar i amb silicona ho vam enganxar a les rodes. Molt bé. Després vam enganxar una sirena i la sirena. Com sona, a veure, aquesta sirena? I per què teniu una sirena en aquest cotxe? Perquè el policia també tenen... Jo he entès que diu policia. Aquí. A la matrícula. Ah, la matrícula diu policia. Ui, vigileu, Ens poden posar multes, que sí? Oh, i per què teniu el 112? Nosaltres no ens podem ficar multa perquè som els bombers. El 112, amb un cantó i a l'altre cantó també, 112. I una cosa. Molt bé. I nosaltres I per al terreny. com és que triéssiu el color blau? Perquè el cotxe de policia i el nostre color preferit és el blau. Molt bé. Us ho heu passat bé? Sí. On ho vau fer-ho? A casa d'aquí? D'en Joan. Molt bé. Al jardí o a casa, a dintre? A dintre, bueno, abans de fer-ho, vam pintar el cotxe allà perquè jo tinc jardí, l'herba s'embrutiria blava i potser el dia que va venir en Tamer així ja no ho hauríem de fer. Molt I ho bé. vam fer anar a fora, que molt a prop hi havia unes pedres i ho vam pintar allà. Molt bé. Amb què ho vau pintar? Amb quina pintura? Amb un spray de color blau. Molt bé. Us heu passat bé vosaltres dos? Sí. Sí? Molt bé. Un aplaudiment, no? Que superxulo aquest cotxe de policia.